parlant de les ciutats, el metabolisme urbà és un factor important, és la vida, forma part de la vida de les ciutats. És molt ampli, es poden parlar de moltes coses, es poden parlar dels aliments, es poden parlar d'efectes negatius que pot tenir el metabolisme, com pot ser la contaminació de l'aire, per exemple, un tema que està d'actualitat. Però vull centrar-me en temes positius, en aigua, en residus i energia. A la ciutat metropolitana, a l'àrea metropolitana, el cicle de l'aigua és un tema que tenim estabilitzat, consolidat. Utilitzem aigua del mar, utilitzem aigua regenerada a les plantes, utilitzem aigua de riu, dels rius que tenim aquí o d'altres que ens venen de més lluny. Tenem que és un sistema, una part del metabolisme que està funcionant bé. Ara farem un test, estem treballant un test per veure com reaccionarà aquests instruments que tenim amb un horitzó de canvi climàtic. Què passarà si plou menys o plou malament? Residus també, en residus hem sigut innovadors sempre, que hem passat de tirar-ho tot o gairebé tot barrejat a l'abocador del Garraf a tenir ara un sistema absolutament europeu, excel·lent, amb els nostres 4 ecoparcs, amb un gran esforç dels ciutadans que redueixen els residus, que reciclen, que reutilitzen, etc. A les plantes continuem aquesta feina dels ciutadans i logram que el que no podem aprofitar en fem energia elèctrica a la planta que tenim de valorització energètica o treballant també per fer-ne combustibles líquids, els combustibles que faríem amb unes refineries de segona generació. El nostre repte és l'energia. L'energia va molt lligada amb els objectius de canvi climàtic, que per cert, ahir la Unió Europea ens va posar el llistó més alt de cara al 2030. Si ara estàvem amb el 20-20-20, ara ja sabem que de cara al 2030 haurem de reduir un 40% les emissions i haurem de passar les renovables del 20 al 27. És un gran repte. És un gran repte en el qual l'objectiu és que l'àrea metropolitana, com ho ha estat amb l'aigua i els residus, sigui també pionera. Pionera en què? Doncs pionera en un procés que s'anomena transició energètica, que està avançant en països europeus, i que focalitza l'energia, i l'energia, reitero, és important per assolir els objectius de canvi climàtic, focalitza l'energia a les ciutats, amb uns edificis amb balanç gairebé zero, o sigui que no... que uns edificis que consumeixen poca energia i, a més, l'energia que necessiten la treuen d'instal·lacions fotovoltaiques o de renovables que tenen al costat. És tota una línia de funcionament passada a l'energia centralitzada a l'energia distribuïda, i aquí les ciutats tenen un paper primordial. Si som capaços de saltar la barrera competencial, que no és una activitat de l'administració local, com els altres dos fluxos metabòlics que he parlat, seria l'objectiu de l'àrea metropolitana ser pioners en això. Per tant, aquesta ciutat del futur que el PDU està plantejant, una de les coses que ha de procurar i procurarem que internalitzi és aquesta idea d'una transició energètica, que l'energia també estigui basada en les ciutats i amb els ciutadans. És un repte important, en podríem dimensionar més, però d'alguna manera això ens prepararia per un futur més sostenible. I ajudaria també que la ciutat metropolitana que estem pensant sigui una ciutat metropolitana com altres europees que tinguin com a objectiu ser baixes en emissions. Aquest és un objectiu que ens han explicat a Hamburg i a Estocolm, també la nova àrea metropolitana hauria de tenir aquest objectiu.